I ara me tira a la piscina de cap i dic que 120 likes. Sí. Vale. 120 likes Vinga. i farem una tercera part. Encara en categories més loques. Depèn de vosaltres, xavals, que jo torno a eixir. Hi ha les possibilitats de que jo no isca un dijous a que este vídeo es faci. Ha arribat el vídeo més esperat del canal. ¿Qué pasa, crack? ¿Qué pasa, Peñeta? Estem haciendo un nuevo vídeo, en este cas, en el meu germà, altra volta, després d'haver-ho reventat Sí, en el vídeo que vam fer ahir. Jo vaig eixir al canal pensant que no vaig tornar a eixir més. Això vol dir 85 likes, crec. 85 likes. I tots els meus amics, els coneguts, donen like perquè jo torno a eixir i així complim, així estem. 94 likes, una locura impressionant. O sea, que bueno, és el vídeo més esperat del canal. La tia per allà. En este cas anem a fer tag de cançons del rollo, però hardcore, o sea, Sí, ja no queden en altres categories, un poc, que se mos salta un poc l'olla, ¿vale? Bueno, espero que vos agrade molt i anem a començar en ello. Vale, espera un moment que busqui la llista. Vale, comencem en cançó per a motivar algú per a eixir de festa. Esta Vale. cançó, no, que uno está ahí, está en esa casa y no sé, tío. Vale, jo he ficat Ya pensaba que me estaba acordando. la última nos vamos. Una última y nos vamos. Crec que és una cançó per motivar prou, però també serveix la part de... Que emocionante, que divertida, de Zarzuela y Castañuela de la Raíz. Qué emocionante, qué divertida es esta vida. I esos dos. Vale. En un cas he ficat una que jo crec que és bastant animada. No sé, és que m'ha sigut difícil llegir bastant este, però bueno. Ficat Lloverà i lloveré de la Pegatina. Lloverá y lloveré, lloveré. Lloverá y lloveré, lloveré. Ahí el cas, lloverà i lloveré. I que era però pels tipus d'amics, alguns hauria dit Mari Carmen. En plan, molt clàssica, però... Bueno, ahí está. Vale, ara, cançó per a vacilar en el barri quan vas en el cotxe. Esto ho feia molt. Estava jo aquest estiu, anava treballant en el cotxe i ficava música a tope i jo... Ara per la tele així no tot motivat. I he ficat Tranquilito de Natos y Wara. Arden las aceras que piso, ja, me lo como, me lo quiso. Vacilando por el barrio con los oros y bison. En mi venganza como un Liam Neeson. Te tengo debajo de la... Va vacilar. Cantos igual que gramos. No m'agrada molt, però No, bueno. però en el cotxe. En cotxe sí. Jo he ficat una de KCO que si en el vídeo anterior vas ficar viejos ciegos, pues en este caso he ficat pavos reales. Tú no tienes nada que hacer. Ha venido el asesino fino que te mata de placer. Abre paso, llega KCO. Decir mi propio nombre me produce vértigo. És una cançó que no m'agrada tant, però sí que té un rotllo ahí. Ahí està. Cançó per a sentir abraçat en els amics en un concert. Això que te juntes ahí en tota l'eufòria. Vale. A veure, esta ja ho he fet, que és Mis Colegas, de Escape. El chaval, siempre a la sombra de la sociedad. Somos la causa de su malestar. Però una que crec que estarà guai és Si cojo el fusil, de Soso Paquirre, del nou disco, i crec que també estarà un poc guai. He vivido noches de una luz que cegadora. Visten a deshora nuestros cuerpos de alaridos. Frotan como bestias mis últimos latidos. Brotan como sangre mis versos entretejidos. Jo he ficat la típica. He ficat el vals del obrero, Escape. Però això ha fet pocos, Orgulloso de estar entre el proletariado. Es difícil llegar a fin de mes y tener que sudar y sudar. És que ahir mateix crec que va sonar en la carpa que estàvem i és que sabem com els de però així no comences a cantar ahí. Cançó amb la que despertaries els teus amics. O sea, esto es que estás en una caseta, ¿no? Y Sí, esta també ho he fet. A Pau, de Democràcia, que he despertat ja dos o tres voltes esta cançó. Ja vas ficar en l'anterior vídeo, la de Hoy, 2 de Marras. Hoy me he levantado y he visto que tengo uñas, que la picha se me empina y por detrás tengo una hucha. Y me he rascado los huevos y me he metido en la ducha. Crec que és la meva cançó per despertar-se. Però si vols despertar-te tranquil·lament, ficaria la de Fins que arribi l'alba, dels Catarres. Tota la nit, sense dormir. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba. Tornar-me a embriagar amb el teu perfum. Pues jo per a... He llegit dos cançons del mateix grup, no sabia quines de llegir.
este grup m'ha agradat molt quan ho va fer en directe, és el grup de Narco, i qualsevol d'aquestes dues cançons, per lo possible que soni random, eso, Johnny el Robot. Oye Johnny, falta hierbabuena. Mire por esa boca que pa' eso me entrenan. Venga Johnny, date medio pollo. Quiere que lo pague o que lo pille como el otro. O Suicídate. ¡Suicídate! Es que son una canción. El Johnny el Robot ya, o sea, tú tal y esa canción tan random y después la de Suicídate con cosas. Suicídate. Y pues claro, tal se diu, what the fuck, este home que està fent així. Cançó per a reventar en un tardeo. O sea, per reventar un tardeo. Estava al costat i crec que mai l'han ficat. O sea, anem a explicar un poco. O sea, digamos que en el tardeo pues se fica reggaetón, se fica trap, Sí, tal, ven no de sé este qué. ahí todo molt ballat i ven, hi ha una cançó que té que ser de rollito i que Sí. digues, buah, la rebenta. O sea, que pues se n'ha anat tot el món i se queda la gent del rollito guai. Bueno, yo creo que sí que entra en el rollito. Y he ficat una que crec que mai l'han ficat, però crec que la reventaria. He ficat Pa' que lo gocen, es diu així, no crec que sí, Pa' que lo gocen, de Fernando Costa. Pura calle, que lo gocen. Esto es puro barrio, primo, que lo gocen. Pa' los que no quieren, que lo gocen. Buah, Jo no la sé. Una sí la reventaria. Crec que no la he sentit, jo. buah, pues esta seria una... En directe també està molt guai, també. Jo he ficat una que és bastant icònica per a molts amigues, Modo Dios. El modo Dios, el modo legendario. Chuleas al camello, chuleas al dromedario. La kriptonita nunca te detendrá. Tú tienes el poder supermandibular. Modo Dios, Modo Dios. No me dije nada sentir. Pues si toca bolos y todo está todo el rato, Modo Dios. Oh, no he sentit. Un saludo a Cabolos, un saludo a Marta y a Ferran, que ahí de dir que saludaran el vídeo. Cançó amb la que pegaries una pallissa. O sea, una cançó que te fiqui a tu per a un tio i pegar-li... Bueno, però no són violents, no són gent violenta, són gent de pau, però... He ficat la de Suicídate de Narco. Vale, Crec que és una bona cançó per una pallissada. I he ficat Valley of the Fallen de Sons of Aguirre. ¿Quieres democracia y a tus muertos bajo tierra? Pues vamos, es sencillo, haber ganado la guerra. I és molt... Tot això. Està molt bé, Vale, cançó per ficar a les 6 del matí. O sigui, això que estàs en una caseta, saps? Ja tots de reventaos i fiques una cançó per a, no sé... Bueno, He ficat una cançó que anima, no té molt que veure, però he ficat la de Festi, vale, de Tractocada. Estamos juntos y no nos conocemos. Al poco tiempo, cuánto nos queremos. Si es lo normal cuando llega un festival y nos reímos de los que no vinieron. És una animaleta tal, per rentar un poquet la festa. Jo havia d'una que és bastant de ratllao, i mola per aquestes hores, la de Casalla, de Bacan Bomba. Oh, es Casalla, ay, oh, Casalla. Lo he sentit mal vida. Pero loco, pues, me van a tocar en el festival, me van a tocar el 3 y yo el primer día estaba... No, jo no sé, no estava. Però... Pues aixina bastant, no sé, sentireu. Vale, i ara, Àngels i Cusat. si estava ell en el concert de... No, jo crec que 6 hores estaven Àngel per ahí. Ah, bueno, tu estaves, però jo no... Sí, jo estava per en sí. Bam, per ahí. Vale, si sols pogueres escoltar una cançó durant tota la teua vida, quina seria? Ostres, està segur difícil, Jo... Ha sigut molt difícil. Mira, he ficat esta perquè a part de que dura crec que 6 minuts o 7, o sigui que seria més llarga, no tenia tan loco. Crec que és una cançó que sempre anima y he ficat la de Voy a celebrarlo, de Lágrimas de Sangre. Y ahora que tenemos tiempo a enfadarse no vale la pena, pues entre días de guerra y paz y entiendo que tengamos problemas y el miedo no deja empatizar y si te sientes raro. Vale, ok. Jo he ficat una... A veure, m'ha sigut difícil perquè estava pensant, però si... Dic, si sols pogueres sentar, jo per tot el que escolte música, i sols pogués escoltar una cançó, dic, alguna de, jo què sé, Oques Grasses perquè... És que Oques Grasses el que passa és que la puc deixar tant per estudiar com per a sentir-la de Ara normal. vaig fer una cosa. Vale. Entre el vídeo vaig dir que Oques Grasses no m'agrada massa i la gent quasi inclusifica. Tinc que dir que ara m'agrada un poc més. O sigui, no em mata, però m'agrada un poc més. Jo estic sentint-lo moltíssim ara. Pues he sentit una cançó pues, que m'agrada molt, que és
cançó que mai s'acaba, de la Fumiga. 5 de la matinada pensava que era dissabte, suavitat universal, no hi haurà wiki m'aguante. 7 voltes per setmana m'enamore del meu peu esquerre, però avui li toca el dret, no t'he dit mai que m'encanta. Està molt bé. Més cançó que mai s'acaba. Ja, sí, vas pensar. Vale, i ara, cançó per a recomanar. Jo sí he agarrat una que és super poc coneguda, que me l'ha ensenyat un amic, perquè l'havia fet un altre amic seu, i no sé, a mi vos agrada el rotllo. És del grup de Sexeni i és Lleida Town. City, ayer a town, no voy a town, no mai cara al sol, mai cara al sol. Ayer a City, voy a town. Aixequem el la terra ferma no teniu des de Fleming. És la primera que van treure, crec que han tret 2 més, des d'ahir. I bueno, estan començant i bueno, entreu a veure si vos vol el seu rotllo. Jo també entraré, perquè no tinc idea. Vale, jo he ficat 2. Jo sóc molt de ficar 2. He ficat Escalarem, de Reacció. Pegar-nos i vam aprendre a nedar. Quan tot el món tinga son seguirem desperts, amb els ulls oberts observant la nit. L'últim videoclip que han tret. A veure, anava a ficar-la, però pensava que tu... Jo també anava a ficar-la i pensava que no t'ho vas a ficar-la. A veure, Escalarem, de Reacció. penses que ningú la fiquem. I... Ay, que queréis ahí para ti. Y Ideales de Blake. Yo tengo ideales, me vais a pisar por encima de mi cadáver, cabrones. Conmigo eso no vale, antes me corto el cuello que cantar, dale, dale. Que escolteu cosa per casa de Blake, que és un tio molt bo. I res, de moment, això... I amb això ja està, amb això ja hem acabat el vídeo. La veritat que ha sigut algo difícil escollir, perquè claro, el primer era les coses típiques, més o menys. Ja. I així ha sigut una... Però, ara... Atentos. Perquè n'hi ha una tercera part del vídeo. Tercera part. Vaig dir una locura, però jo confio en vosaltres. L'altra volta vas dir 85 likes, que n'hi ha que quedar una sana part. I va donar-li 90 i pico, o sea, estos locos. I ara me tira a la piscina de cap i dic que 120 likes. Sí. Vale. 120 likes Vinga. i farem una tercera part. Encara en categories més loques. Depèn de vosaltres, xavals, que jo torno a eixir. Chavales, ja jo me vaig a fer peses perquè ja no arriba. Si no me fica a fer un reto totxo, això no arribem, o sea... És un objectiu pràcticament impossible, com el de jo de adelgazar, que sempre me diuen gordo, pues és impossible. O sea, anem les probabilitats de que jo me fique cheto a que arribem a 120 likes, Hi ha més possibilitats de que jo no estigui un dijous a que este vídeo es faci, però he vist coses loques en esta vida. Està en la vostra mà, gent. Sí. Ja res, anem a deixar este vídeo, espero que us hagi agradat moltíssim. Ja me vau dir molt, me vau enviar missatges perquè havia descobert algun grup que no coneixíeu amb el primer vídeo. I bueno, espero que descobriu també algun altre així, alguna cançó que no coneixeu i us m'agrada, que per això estan estos vídeos de música, així que bueno. Espero que us agradi molt el vídeo i ens veiem en el pròxim vídeo. Vinga, adeu! Vale, cracs. Ah! No quiere que baje ni para mirar.